Penso que és, a veure, els temes de memòria a Catalunya i a Espanya s'han tractat tard. Interessen molt. Han interessat especialment els temes relacionats amb la Guerra Civil, pel que significa el període de la transició i aquests 30 anys de democràcia en què el temps s'ha esperat molt a poder parlar, per convicció, per por, per respecte, per part de... Són normalment els nets els que pregunten als avis més que els fills. Això és lògic. Anem tard en aquest procés de recuperar la memòria perquè fa por la memòria. Fa por la memòria col·lectiva i fa por la memòria personal, que és dur, recordar el passat, perquè no és només recordar, sinó és posicionar un familiar directe en un context històric, en una ideologia, en una pràctica, i això és complex, és dur, i de vegades, moltes vegades no agrada, Llavors costa fer-ho. Hi ha altres països que ho han fet molt més abans que nosaltres i en aquest sentit potser ho han fet perquè les conviccions i els valors democràtics són més profunds. Per exemple, estàs parlant d'Alemanya? Per exemple, estic parlant d'Alemanya. Jo entenc que no és fàcil. És terriblement dur per un alemany fer front a aquesta història recent, terriblement dura. Però ho han fet i ho estan fent i algú no deixa que deixin de fer-ho. Visitar Berlín és una experiència, una lliçó dura i entenc que pels alemanys duríssima. Nosaltres ens ha costat molt de fer-ho. En el cas de la Guerra Civil ho hem fet més. No ho hem fet encara suficient per les mateixes raons a l'època del període franquista, especialment la primera etapa del franquisme. La transició democràtica porta bons records, però aquest primer franquisme, que és el període en el qual hi hem d'insertar aquesta situació especial dels jueus i el pas dels Pirineus, és encara un període dur per entomar, perquè evidentment hi ha molt col·laboracionisme, molt silenci, molta por, i totes les famílies tenim històries personals dures, no només de la guerra ni de l'època republicana, sinó especialment d'aquest període en què les llibertats democràtiques no existien a Espanya, però que milers de persones i de famílies van fer silenci. Això és bo enfrontar-se amb aquests silencis, perquè són els silencis també de totes les persones. Per què callem? Perquè tenim por. I per què tenim por? Perquè ho hem passat molt malament. En aquest procés és quan valorem especialment els testimonis de les segones generacions, els fills d'aquests que van patir aquestes circumstàncies tan dures, que tenen poca informació, però perquè en van demanar poca, perquè van explicar poc als pares i perquè també vivien en aquest mateix context que va viure la meva família, de silencis, anem fent, oblidem, tapem per poder continuar vivint, per prosperar, per integrar-nos, perquè tots hem de fer aquest exercici. La memòria és així, de dolça, que amaga contradiccions i et permet llevar-te cada dia i anar fent i continuar i tirar endavant i carregar-te de forces per viure un present i sobretot per viure un present en bones condicions, perquè la teva herència és part del futur dels teus fills i del teu dia a dia. Tu no pots estar sempre pensant en negatiu, i aquests silencis s'entenen molt quan fas aquest exercici d'empatia.
Per què van callar? Per què no van parlar? Per què van silenciar? Bueno, perquè havien de viure. Havien de viure. I això és... Bueno, ho entens perfectament i ho respectes perfectament i aquest silenci forma part d'aquesta història d'Espanya també, no? En un altre lloc, els silencis també hi són, no? Hi ha molts jueus que també van fer silencis vivint en un altre país, no? Perquè hi ha el silenci íntim, no? El de, bueno, també de tirar endavant i de superar. Les segones generacions han viscut aquest silenci fruit de l'experiència terrible de l'Holocaust amb una segona capa que és el silenci de la societat espanyola de tota una època, no? I ara, quan els hi fas preguntes, quan els hi demanes que recordin, que parlin dels pares, ho hem fet al costat de la Dàlia i de la Maria Josep Espanyol, que saben molt bé, doncs ens han ensenyat molt bé a fer-ho amb delicadesa, amb respecte, amb els silencis oportuns, perquè els estem demanant als testimonis que ens parlin d'allò que és més important, que és la història personal i íntima, no? No hi ha res que sigui tan valuós en una persona, no? Que això, que la pròpia vivència.